A la penya esportiva Santa Eulària li han sortit ben cares les expulsions que va patir als instants finals del partit de diumenge passat contra l'Ebro. El comitè de competició ha imposat 4 partits de sanció al migcampista José Manuel Rueda i 3 al capità Raúl Gómez per les vermelles i posteriors protestes contra l'àrbitre del partit. També ha estat sancionat amb 4 partits el fisioterapeuta de l'equip, Coldo Tejada. Com veiem, el gol de l'Ebro, el darrer sospir, no només li va costar 2 punts al conjunt penyista, que tindrà 2 baixes més en vista al duel de diumenge contra el Villarreal B, un partit que podreu seguir en directe aquí a IB3.